Feia uns dies havia comprat un cactus, una mamilària, que em preocupava una mica, perquè no s'acabava de fer i em mosteïa i se'l veia trist. Que consti que me n'ocupava fins on m'ho permetien els meus coneixements d'aleshores, esclar. L'orejava si feia calor i m'abstenia de regar-lo si plovia, d'acord amb les instruccions donades. Però com que el cactus no prosperava, me'n vaig anar a queixar a la florista, la qual era clienta. Les cactàcies no es distingeixen per la seva alegria, eh? Si el que vol és divertir-se, li aconsello algun exemplar de les orquidàcies. Els negociants. Els negociants van a la seva i fugen els drames de la postvenda. En fi. Però un dia vaig llegir que les plantes anhelen la comunicació verbal i se'm va revelar que aquesta era la meva fallada. El cert és que no se m'havia acudit mai de canviar impressions amb el cactus i això potser el faria. Qui sap si se li encomanava un d'aquests marriments interiors que posen traves a la creixença. La veritat és que convivíem i que això feia aconsellable que congeniéssim i també calia reconèixer que jo en aquest sentit no m'havia excedit pas. El just per complir i prou, sense matar-m'hi massa. I això no estava bé, no. Perquè si contraiem responsabilitats amb altres sers i ens els fiquem a casa, se suposa que els hem de tractar amb totes les consideracions, tant si va de flors, de canaris, de peixos de peixera o de fills. Així és que, tan bon punt vaig saber on era el problema, va entrar-me el desfici de posar-hi remei, I aleshores cada matí, en llevar-me, m'adreçava jovialment al cactus i li deia: "Bon dia, què, com has passat la nit?" Al migdia: "Què, com anem d'ànims? Has de fer el cor fort, que la vida és curta i l'eternitat és insondable." I al vespre, abans d'anar a dormir, li desitjava un descans reparador. "Bona nit, que tinguis somnis bells." Se'm va fer evident de seguida que no n'hi havia prou, perquè el cactus no millorava. Ja tenia així com tota la banda dreta d'un to groguenc i perdia pues. O se li estovaven llestimosament. I, de fet, potser el que li donava no era conversa, sinó que el feia passar amb raons. Considero que quan algú es proposa un objectiu, ha de maldar fins al final. Enduta per aquest rosec, vaig decidir fer-me una recomposició d'horaris, a base de reservar-li un espai de temps. Els dilluns, dimecres i divendres, de 8 a 9 del vespre, i els dimarts i dijous, de 9 a 10, els dedicaria a la planta. Sí. Els dissabtes i diumenges, per això me'ls reservava sencers per mi, que jo també tenia les meves coses, entre altres un amor que em subjugava. Vaig adonar-me immediatament de la dificultat de trobar temes adequats, perquè no podia pas parlar-li de política, ni d'arts o de lletres. Tampoc no hauria estat correcte referir-me als mals de caps de la casa ni a les adversitats de l'amor. Se'm va ocórrer, per pura rendició a l'evidència, que desvetllaria el seu interès si provava d'establir converses sobre prol·loquis ecològics. El mal era que jo en sabia ben poca cosa i no em veia amb cor de discursejar-hi sense una preparació prèvia. Vaig estudiar-ho a correcuita. La qüestió era començar amb un mínim d'entusiasme mutu, oi? No em fou possible d'evitar una certa solemnitat, I el primer dia vaig col·locar el cactus damunt la taula de la cuina i li vaig dir: "Apa, ens ocuparem de la part de la biologia que estudia les interrelacions dels éssers vius entre ells i amb llur medi." Això ho havia copiat de la Gran Enciclopèdia Catalana, amb la seguretat que el cactus no se n'adonaria. La primera definició del terme ecologia fou donada per Ernst Haeckel, 1834-1919,
en el seu llibre tal i tal i tal i tal. Em vaig aturar per reprendre l'alè i de passada per veure com s'ho prenia. Si digués que se'l notava impressionant, mentiria. No, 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 no. No era aquest el camí. Tot i procurar una modulació de la veu afectuosa, jo mateixa em sentia distanciada del tema. O trobàvem una comunicació directa, o més valia plegar, tu. En els dies que seguiren, em vaig ajudar de la poesia, triant entre els poemes que s'ocupen de la vegetació o dels encants de la naturalesa. Saps on és la fageda d'en Jordà? Si vas pels vols d'Olot, amunt amunt del pla, trobaràs un indret verd i pregon, un verd com d'aigua endins, el verd de la fageda d'en Jordà. Ni cas. Després vaig recórrer Sant Francesc d'Assís, amb l'intent d'expressar-li la germanor entre l'home, els animals i les plantes, dins un tot d'harmonia universal. Però com si li digués Llúcia. El cactus continuava esgrogaint-se, i no tan sols això, sinó que feia l'efecte que ja no volia lluitar. Va sortir-li un rebrot minúscul i durant 3 o 4 dies va semblar-me que l'havíem encertada. Sí, però no. El rebrot va caure-li barrejat amb les pues mortes que anaven accentuant la seva calvesa. Uf. Els fracassos em dolen, no m'hi resigno. Suposo que li deu passar a tothom. Tenia una amiga, companya d'escola, que havia esdevingut una botànica de molta anomenada. Ens freqüentàvem poc, però em vaig decidir anar a veure-la. Escolta, els científics ens heu explicat que a les plantes els és bo que la gent els parli, que ho agraeixen i afavoreix la seva creixença. En confiança. És veritat, això? Sí, que ho és. Hi ha unes quantes universitats americanes que han fet experiments interessantíssims, repetibles en laboratori, que confirmen plenament doncs la teoria... Doncs mira, no deu ser tan clar com es pensen, perquè jo porto setmanes donant classe diària a un cactus i no tan sols no provarà, sinó que estic segura que hi deixarà la pell. La meva amiga es va tocar el front i somrigué, amb un d'aquells somriures que fem servir a vegades amb l'aire de perdonar la vida als altres. Quina edat té el teu cactus? I jo què sé? Ens vàrem adonar, totes dues alhora, que duíem la conversa pel pedregar. I llavors es produí un d'aquells moments d'acords tàcits, instintius, no?, que morosegen sovint el tracte social. Saps què? No. Doncs passa que no tot és perceptiu per tothom. En això de les plantes és cert que ha quedat demostrat que la paraula les fa reaccionar, però amb excepcions. A mesura que avancem en aquesta direcció, hem anat descobrint que hi ha moltes espècies vegetals que sordegen. De cop se'm va desvetllar un gran sentiment de compassió pel meu cactus. Em vingueren remordiments, potser no l'havia tractat amb justícia i el que ell necessitava era una altra cosa. I no hi ha cap remei per als exemplars que no hi senten? De moment no s'ha trobat i si vols que et sigui sincera, no crec que el busquin. Sordes o no, les plantes se l'acampen, van fent d'acord amb el destí de tots els éssers. Neixen, viuen i moren. Pel que fa al teu cactus, si em vols creure a mi, no el forcis. Deixa'l estar sense privar-lo de les atencions degudes, però sobretot no facis res que pugui reprimir-lo, perquè això seria un crim. Ah, i pensa que si s'ha acabat, doncs s'ha acabat. Resigna't. No em diguis que un desenllaç fatal t'agafaria per sorpresa. Em vaig emocionar. I potser perquè ja estava tova del tràfic d'aquells dies o potser perquè la gent tenim hores baixes i amb una mica de no-res se'ns vessa el got. Vaig abraçar efusivament la meva amiga, tot donant-li les gràcies i reiterant-li que ens havíem de veure més sovint. I quan vaig arribar a casa ja ben entrada la nit, vaig limitar-me a fer-me un gest amistós amb el braç al cactus sense obrir boca.
Si és que tenia realment un defecte físic, era més bondadós evitar-li qualsevol cosa que pogués posar en evidència la seva desgràcia. L'endemà, i en el futur que vingué immediatament, vaig mantenir l'actitud de reserva controlada, sense familiaritats que poguessin contrariar el cactus, però sense fer-li mala cara, ja que tampoc no en tenia motius. I resulta que la botànica amiga meva tenia raó, perquè el cactus no tan sols no es va estancar, sinó que hauria pogut jurar que millorava lentament. Durava, a la seva manera, quieta, sense brugit, sense donar cap molèstia, i també, cal dir-ho, sense que em fes gaire companyia. I donant al seu torn la impressió que no em necessitava per a res. Són molt especials, eh? Ai. La mamilària, si és que de debò es deia així, va durar més que aquell amor al qual m'he referit abans i que jo creia etern a causa de les promeses intercanviades. I no me'l va substituir pas, ni de bon tros, amb tots els inconvenients, perquè a vegades també punxava. Jo m'estimava molt més el Pere que no pas aquell bocí de paisatge desèrtic, que no s'esforçava gens a fer-se simpàtic. Amb el cactus tot ho havia de posar jo, i en canvi amb el Pere anàvem a mitges. Ho dic perquè a qui convingui i m'escolti es posi en guàrdia a l'hora de repartir atencions entre productes naturals.